A pocs metres del riu Llobregat es troba una joia modernista de l'arquitectura industrial, la Central Cornellà. Acompanya'ns i te l'ensenyem. Situem-nos a principi del segle XX. Barcelona creixia i la necessitat d'aigua també. Per això, Aigües de Barcelona va obtenir una nova concessió per extreure aigua de l'aqüífer del Llobregat. Es posaven així les bases de la Central Cornellà. El projecte es va encarregar a l'arquitecte modernista Josep Amargós i Samaranch. Potser et sonarà el seu nom perquè també va dissenyar el Torreó del Tibidabo. L'edifici va entrar en funcionament el 1909 i va arribar a distribuir més del 80% de tota l'aigua necessària a l'àrea metropolitana de Barcelona. Originàriament, la Central Cornellà funcionava a partir de la força del vapor amb què es produïa electricitat per a les bombes d'extracció d'aigua dels pous. Amb dues grans bombes de vapor s'impulsava l'aigua fins al dipòsit de Sant Pere Màrtir, 300 metres per sobre el nivell del mar. I saps què? Encara es poden veure les màquines originals al costat de les que estan en funcionament. Des de fora és visible la xemeneia de 50 metres que extreia els fums que s'originaven en la combustió del carbó. Més de 100 anys després, aquesta instal·lació continua en funcionament. Potser part de l'aigua que t'arriba a casa prové d'aquesta joia modernista.